nostre home del temps ens detallarà aquest pronòstic després de repassar el sumari de titulars. La Unió Esportiva Olot va presentar ahir l'equipació que lluiran els jugadors aquesta temporada. Fem una pausa i de seguida tornem amb tota l'actualitat cultural del cap de setmana. Coneixerem l'actriu olotina Anna Lagares i veurem com va anar el Festival de Sant Roc i el concert de Gospel Cor Garrotxa. Fins ara! A falta de platja, les piscines i els pantans solen ser una bona alternativa. 38 graus de temperatura són els que marcava aquest termòmetre de Tremp pocs minuts després de les 3. A la Pobla de Segur, un altre termòmetre en marcava 37. Aquest estiu la mitjana d'ocupació ha estat del 60%. A partir d'aquest dissabte entra en vigor la pujada de l'IVA que el govern espanyol va aprovar el mes passat. En el cas dels esports d'aventura, això significa un augment d'un 8 a un 21%. Els sectors que també notarà l'increment de l'IVA és el de l'esquí d'aquí uns mesos quan aquests remuntadors tornin a estar en funcionament. A falta de platja, aquí al Pallars utilitzen el pantà de Sant Antoni per banyar-se o fer activitats aquàtiques com anar amb caiac. Ara mateix, aquí darrere, els bombers i els agents rurals estan injectant el verí en el rusc de la vespa asiàtica. Aprofiten ara que les temperatures són baixes i es troben totes a dins. Cada televisió ja amb els diferents equips d'edició de les notícies, dels esports, doncs triem les notícies que creiem més importants de cada comarca i llavors ens posem d'acord amb totes les altres per poder crear aquest informatiu. Moltes gràcies, doncs convidem a tothom qui vulgui a veure aquesta obra. Recordem demà al Teatre Gaudí de Barcelona. Bé, jo crec que pel que he pogut veure en la recerca d'informació i d'imatges, que realment és una època de moltes il·lusions, també com dèiem de modernitat.